Hola, bona nit. Com han pogut escoltar, l'escriptor i pensador Joan Fuster ha mort este migdia a sa casa de Sueca d'un atac al cor. La mort li ha sobrevingut quan estava en companyia de l'escriptor Josep Palacios i el metge Jaume Lloret, després que un metge del servici d'urgències intentava infructuosament evitar el tràgic desenllaç. La casa de Fuster, al carrer Sant Josep, es troba tancada i només s'obri als amics i personalitats que estan acudint des de primeres hores d'esta vesprada per a donar les seues condolències. Jo no tinc cap dubte que Fuster és l'intel·lectual més lúcid que hi ha hagut en tot el País Valencià al segle XX. Vaig pensar que era un home que tenia un sentit comú poc normal. Recorda que durant prou temps es va parlar literalment del fenomen Fuster. El Fuster tenia una intel·ligència molt penetrant i després una apertura de compàs enorme, una gran curiositat. Un anhel de conèixer el que passava al voltant del món, sobretot el món més a prop nostre. Molt crític, hipercrític, sarcàstic, irònic. Fuster no era cap revolucionari, era la cosa més, diríem, representativa de la convenció cultural europea. És un gran valor intel·lectual, que, atenció, va molt lligat a la terra. Joan Fuster va ser el que va voler i el que el van deixar ser. La passió per la lectura i l'escriptura l'anaren guanyant en un entorn més propici per a altres activitats. Ell seria home de llibres, escriptor. Ja físicament era una persona que cridava l'atenció perquè portava unes ulleres que eren com uns gots de vidre i al mateix temps tenia uns ulls molt expressius, Joan Fuster i Ortells naix el 1922 a Sueca, capital de la Ribera Baixa, al País Valencià. Sueca és una població dedicada al comerç i a l'agricultura. El conreu de l'arròs li dona una certa prosperitat i domina el paisatge circundant. Sueca aleshores té poc més de 15.000 habitants. Sortir del no-res també seria mentida dir-ho, no? Jo vaig sortir de mi mateix, pot ser d'una inquietud estrictament personal, d'una reflexió íntima i naturalment perplex davant de la situació. El pare Fuster era un tio magnífic, era un artesà impressionant, feia unes mares i les ixos de l'església. El pare, Joan Baptista Fuster Seguí, imaginer d'ofici, és durant molts anys el cap del carlisme de la comarca i el primer a trencar la tradició agrícola de la família. Son pare era el mestre de dibuix, ja el teníem mestre en el primer curs i el segon curs ja el teníem de mestre. La mare Fuster era una gran senyora, una dona molt catòlica i bona persona i respectuosa, perquè ella sabia el fill com era i sofria un poc perquè son pare era president dels carlistes i, clar, tindre una família de missa i comunió diària a tindre un Fuster rebelde. La mare, Maria Ortells, hereta el 1930 una gran casa al carrer de Sant Josep, número 10. I allí vaig conèixer a Joan quan jo tenia 11 anys i ell tenia 10. En el pis de dalt vivia Albi, Pepe Albi, que també tenia una edat pareguda a la d'ell, i vaig conèixer una sèrie de persones, Fermí Cortés.
Fuster mostra inclinació per la lectura gràcies als pocs llibres que troba a casa i als que li presten els primers amics, José Albi i Fermí Cortés. La guerra civil, la guerra de España, me pilló a los 14 años y conocí lo que conocieron todos los de mi edad: hambre, miedo, angustia. Enmig de la convulsió bèl·lica, Fuster es refugia en la lectura. Tot llegint un relat sobre el passat de Sueca, comença a descobrir-se en la història del seu poble i deixa escrites les seues primeres anotacions en valencià. Acabada la guerra, el jove Fuster és membre durant un temps de les joventuts del Movimiento. Hay que tener en cuenta que don Joan va a ser el primer alcalde de Sueca cuando va a acabar la guerra. Era una cosa dretana prou espanyola, és a dir, que no es pensaven en coses distintes a lo que la dreta normalment pensa. Aviat, però, el pare se sent decebut pel règim i abandona l'alcaldia. El fill, per la seva banda, s'aplica a estudiar i a llegir i es tanca en les seues aficions personals. Sabíem que tenia afició a llegir, molta afició a llegir. Nosaltres, a medida que l'edat pujava, la divertició de les xiques i d'esto, era el que ens absorbia el temps. Però ell no li absorbia l'amistat femenina. Sí, no, me'n vaig a casa que tinc feina. Durant la postguerra, el taller del pare produís uns beneficis inesperats. Calia reposar en moltes esglésies de la comarca les imatges destruïdes. Gràcies a això, el 1942, Fuster ingressa a la Universitat de València per estudiar dret. De la posguerra prefiero no hablar. Fue la etapa, para mí, para mi generación, la etapa de más porosidad intelectual, la etapa de la gran ansia de lecturas y, concretamente, con una gran dificultad de tener acceso a libros. València és una ciutat trista i grisa, catòlica i militar. La censura i la repressió ho impregnen tot. A la universitat, professors prestigiosos han sofert depuració, exili o afusillament. Paradoxalment, per a Fuster, que abandona el poble, és un nou espai de llibertat. Només va vindre, el vaig veure allí, vaig anar a saludar-lo, va vindre Fermí Cortés també al mateix temps, estava llavors estudiant filosofia i lletres de Santiago Bru Vidal i som els que parlaven en valencià allí, en realitat, perquè la més gent parlava en castellà. En els anys de la Guerra Mundial, el jove Fuster estudia amb bons resultats i s'aficiona a anar al cinema. Viu en una pensió al carrer de la Mar, on comença a fer relacions. I allí quasi tots eren germanòfils. I jo, que discrepava, procurava callar o... I ens vam veure en una tauleta allí, a un prim, allí, que no dia res, i nosaltres el diem el mut, perquè, clar, no parlava, i ja era Fuster. Al cap i casal entra en contacte amb els reduïts grups valencianistes reconstruïts després de la victòria de Franco. És el cas del grup Torre, comandat per Xavier Casp i Miquel Aldert, o la colla que té com a centre Carles Salvador i Lorrat Penat. El valencianisme d'aquell moment públic que podien fer era defensar la llengua, defensar la cultura, parlar d'això, però clar, no podien parlar de política perquè allò no estava ben vist, estava prohibit pràcticament. Gent, de vegades m'han dit un Voltaire de poble, de vegades un Diderot de poble. Doncs a mi no em sap greu tot això. Evidentment, jo em trobo molt lluny de Voltaire, em trobo molt lluny de Diderot, en moltes coses, naturalment. La guerra havia disseminat moltes biblioteques. Gran quantitat de llibres omplen les llibreries de vell. Tot un tresor per a un lector voraç. I un dia me'l trobia allí al carrer de la Nau, en una de les 3 o 4 llibreries que havia de Germà. I me'l vaig trobar allí, i què fas aquí? Mira,
i estava buscant llibres en valencià, i jo també tenia interès en això. Em semblava una persona llesta, culta, i que aquella persona que ho sap tot. Fuster troba una finestra al món, o si vols, una cultura d'abast universal, gràcies a llibres, i ell anava a les llibreries de nou i de vell. Les mancances de la universitat l'aboquen a un trajecte solitari a través dels llibres clàssics i contemporanis, amb la dispersió pròpia dels autodidactes. Llits i anota i llits, com ho farà ja tota la vida. Havia estat un gran lector dels clàssics, havia llegit els presocràtics, havia llegit a Plató, a Aristòtil, a Sant Tomàs, a Descartes, a Kant, a Hegel, i havia arribat fins a Wittgenstein i Russell. Fuster era un home que tenia una cultura important i, contràriament a la majoria dels intel·lectuals d'aquest país, doncs, ell no en tenia de buits. És a dir, era un home que era usuari de la cultura espanyola, com tots, per obligació, però era àmpliament usuari de la cultura francesa i, a través de la cultura francesa, de la cultura general, universal, europea. Ara, al sentir-me hereu, diríem, d'aquesta família, d'aquesta tradició intel·lectual europea, en la qual hauríem de posar, naturalment, el senyor Montaigne o Erasme de Rotterdam, doncs és una cosa que em satisfà moltíssim. Erasme per a ell era important perquè en aquell moment Erasme se va enfrontar a estar en contra per mantenir la seva llibertat, per defensar les seues idees de qualsevol església o paraesglésia. Freqüenta l'obra dels existencialistes, com Camus o Sartre, models intel·lectuals compromesos. També les de Bertrand Russell i Antonio Gramsci, que li obren finestres que no havia pogut trobar en l'idealisme o la metafísica, representats per Ortega y Gasset i Miguel d'Unamuno. Ell moltes vegades deia soc antifilòsof. No, era un antimetafísic, perquè deia que la metafísica, primer, només es plantejava problemes inútils i dos, donava respostes de consolació. En la cultura catalana havia descobert un referent inicial en la primera obra periodística d'Eugeni d'Ors, que mirava de transformar la realitat social de principis del segle XX. I d'Eugeni d'Ors jo crec que tenia una admiració profunda, sobretot del paper que Eugeni d'Ors va jugar, perquè era el seu model d'intel·lectual, era l'intel·lectual que cada dia compareixia davant de l'opinió pública i d'alguna manera canviava, modificava, intervenia sobre aquesta opinió pública. A mitjans dels anys 40 es publiquen els primers escrits. En 1946 funda amb el seu amic Calvi la revista literària Verbo. Com tants altres escriptors, la pulsió per l'escriptura es posarà de manifest inicialment a través de la poesia. Vindrà l'hora de veure dins dels versos y algú dirá de mí. Nunca fui precoz en nada. Creo que mis primeros versos los publiqué cerca de la treintena. De cop i volta ensenya la seva pell, la seva sensualitat, el seu desig, aquelles coses en què els humans ens retrobem, no? I que a vegades ens deixem per la privacitat. Però no hi trobaran tapautos muscles, la teua olor completa penetrant-me. No hi llegiran ton nom amb un vell pànic, criatura dulcíssima que fores la sola riba. De paso diré que tampoco me avergüenzo de haber publicado sonetos marianos y eucarísticos. Los pagaban. Abandoné pronto la poesía. Nunca he sido un escritor de imaginación, ni siquiera de imaginación verbal.
Acabada la carrera, Fuster es planteja un futur incert. Poc després, obre a la seva casa de Sueca un despatx d'advocat, professió que exercís algun temps sense massa entusiasme. Ell no era vocacionalment advocat. Podia saber lleis, podia fer-ho bé, però no era vocacionalment. En canvi, la seva vocació era escriure i tenia una enorme facilitat per escriure. A partir de 1952, comença a col·laborar en diaris i revistes a València. També enceta un diari amb idees i reflexions que aprofitarà per als seus primers assajos. La gent que està fent literatura ja en aquells moments són una gent que van per un camí molt diferent i que aviat abandonen i queden enrere com Fuster tira endavant per uns altres camins. És a dir, és evident que els Casps, el Meles i companyia no són la mena d'entorn que pot explicar l'evolució de Fuster. Y me pasé al ensayo, es decir, me pasé a la literatura de ideas. El ensayo es, en definitiva, aquello que inventó nuestro abuelo Michel de Montaigne. El 1955 publica el seu primer llibre d'assaig, El descrèdit de la realitat, una reflexió sobre l'evolució de l'art des del Renaixement que sorprèn a molts. Està parlant dels pintors que jo estic veient a París com a avantguarda, diríem, que a València no els havia ni sentit nomenar. I este senyor, que és de Sueca, que està allà en Sueca, va i fa un llibre on comença a parlar, també reflexionar sobre Kandinsky o Braque o una sèrie de gent que jo venia d'admirar allà. La seva curiositat intel·lectual és oberta i variada. En col·laboracions en revistes erudites, Fuster s'encara amb els grans autors valencians de la literatura catalana medieval, tot proposant agudes i personals interpretacions. Per fer les paràfrasis i les lectures d'Ausiàs Marc que ell feia cal tenir una formació. I Fuster tenia una formació de caràcter religiós que li anava molt bé, de la qual podia haver renegat, però li anava molt bé per entendre Ausiàs Marc perquè Ausiàs Marc s'expressa en una terminologia escolàstica. Ell estudia la cultura per entendre la societat en què viu. I en aquest sentit la feina de Fuster és una feina legítimament d'historiador. És una veu innovadora que efectivament té unes aportacions que són prou importants com per incorporar-les a la forma d'entendre diferentment, sobretot tota l'etapa aquesta difícil d'explicar de la nostra cultura que va des de la davallada dels moments d'esplendor de finals del XV, començaments del XVI, a tot el llarg silenci posterior. A tu de què t'agradaria parlar sempre? Esclar, m'agradaria parlar de la Mona de Pasqua, vull dir, de qualsevol tema, dels moltíssims temes que hi ha cada dia quan obres el diari o quan llegues al televisor o sents la ràdio, que te'ls trobes plantejats, que és la vida de cada dia de la gent, sigui la gent nostra, sigui la gent d'un altre país, sigui el del sexe, sigui el del treball, sigui el que siga, veritat. O sigui, a tu t'atrau la realitat. Exactament. Ell resultava que s'havia convertit en un assagista, ja es veia ja de principi que podia pensar sobre moltíssimes coses i podia pensar de manera molt brillant i molt aguda i molt interessant. Una persona amb una capacitat d'anàlisi brutal, amb una capacitat de reflexió, de treball, de lectura insuperable, irrepetible. Tot això estava reforçat pels trets que definien l'estil fusterià, com ara la ironia i una forma ben eficaç de fer-se entendre. Des de la casa de Sueca, on viu amb els pares, Fuster basteix la seva obra. Setmanalment, però, acudeix a València a comprar llibres i veure uns nous amics. Amb ells enceta una tertúlia que durarà tota la vida. I ell no pontificava, era un mes que parlava i hi ha coses que a tots ens semblaven interessants i clar, començava, ell sempre ha tingut un atractiu en aquest sentit, la seva facúndia clara, irònica i les coses que també contava i que sabia. El cap d'ell parecia funcionar com una màquina engrasada i allò em va impressionar.
perquè era un home que sabia expressar, parlar normalment, però parlava en una precisió, es nota que ens va impressionar a tots, no només a sols. Ell indagava molt i buscava molt en els demés a veure què pensaven d'això o de l'altre o què sabien d'això o de l'altre. Per altra banda, quan estàvem un poc així més desinhibits, era un home divertidíssim. I Vicent Ventura, anàvem a sa casa, quan venia Fuster a València, es quedava allí per la nit i se n'anava al dia següent, sopàvem allí. I era una tertúlia que no estiguera tancada, però ja era més d'amics. El protagonista d'aquella tertúlia era més Vicent Ventura en el sentit d'espectacle, no? Era més Ventura que Fuster. Ventura era el que acaparava l'atenció, el que diga més animalades i tal, i aquest temperament de Ventura molt més obert, diríem. És complicat viure de col·laboracions periodístiques mal pagades i d'una literatura orientada a un públic minoritari. Per a Fuster, les dificultats econòmiques són constants. De tota manera, sense eixir del país, Fuster havia anat projectant la seva atenció cap a altres llocs i s'havia guanyat l'interès de lectors fora de l'àmbit valencià. Havia estat cabdal un contacte iniciat el 1949 amb els redactors de les revistes La Nostra Revista i Pont Blau, a l'exili mexicà. La vinculació als catalans del Principat la va començar fent per l'exili, amb les col·laboracions de les revistes d'exili i la correspondència amb els principals personatges d'aquell moment. Els editors Josep Maria Casacuberta i Francesc de Barjamoll li encarreguen les primeres obres. També li encomanen col·laboracions a alguns diaris de Barcelona, ciutat a la qual viatjaria per primera vegada el 1954. Llavors, ell també em va entusiasmar, em va agradar moltíssim. Vaig veure una persona amb capacitat, era molt jove encara, entusiasme. No era el Fuster que després s'ha descrit com un home un punt apàtic, al contrari, era ple de força i de ganes de fer. Aquest atractiu intel·lectual va fer que no solament jo, sinó la gent de la meva generació hi cregués ràpidament i que procuréssim ajudar-lo al màxim, perquè no teníem cap altre pont a València. Als començaments, sobretot, una etapa, jo diria, de fascinació per un intel·lectual de primera categoria, no? Vull dir que tampoc n'hi havia tants en aquells moments ni a Catalunya, ni a València, ni a les Illes, no? Per dir, l'àmbit de parla catalana, no? I l'autodefinició és dir, ser escriptor, amb tots els aspectes que pugui tenir. I així, en aquesta data, jo situo cap al 59. Ser escriptor i ja s'ha acabat. No puc fer més. No puc fer-hi més. Era la seva vocació, on se sentia plenament realitzat, etc. Les relacions de Fuster amb el Principat no són únicament literàries. També estableix lligams amb els grups polítics clandestins, com ara els nuclis catòlics, que tenen com a referent el monestir benedictí de Montserrat. Fuster col·laborarà assíduament a la revista montserratina Serra d'Or. Parlar a Montserrat de Montaigne o parlar amb uns sectors molt importants de l'Església catalana, de la gent de missa d'aquí, començant per mi mateix, que també pertanyo a aquest món, de Montaigne ens deixa no solament tranquils, sinó que ens reconforta, no? Fuster tracta personalment alguns dels grans escriptors catalans. El 1959, Josep Pla, llavors l'autor que més publicava en català, el visita a Sueca. Té el propòsit d'escriure un retrat literari sobre l'assagista valencià. Com s'explica que en poc temps vagi creixent i maduri i que tingui una gran influència a Catalunya fins al punt que als anys 60 li facin fer el pròleg de les obres completes d'en Pla, d'en Salvat Papaseit i de l'Espriu. Això no havia passat mai, no? Des del punt de vista polític, el pròleg d'en Fuster significa un trencament i el que es diu trencar una llança molt obertament i molt descaradament a favor d'en Pla i contra aquests, per dir-ho així,
enemics ideològics que barrejaven una ideologia conservadora, que era bàsicament el que era en pla, i no pas mai, en cap cas, una ideologia feixista. Des de Sueca, l'escriptor estén una amplíssima xarxa de converses a través de la correspondència. El seu arxiu epistolar arribarà a conservar més de 30.000 cartes. Notícies, impressions immediates, consells, angoixes i esperances de caràcter personal o col·lectiu circulen així amb un ritme incessant. En realitat, tots aquests altres llibres, i em sembla que ho he dit en el mateix pròleg de nosaltres valencians, els he escrit perquè eren uns llibres que m'hauria agradat llegir, que en un moment determinat m'hauria agradat llegir i que no els trobava enlloc, escrits enlloc. I ja que no els ha escrit ningú, els escriuré jo. Valencia recibe al Generalísimo con júbilo y con gratitud contenida durante 5 años, desde 1957, en que el gobierno de la nación ayudó a levantar la economía valenciana y rehizo la ciudad arrasada por el desbordamiento del río. En una dictadura plenament castellanista, el 1962 apareix Nosaltres els valencians, per encàrrec de l'editor Max Kanner. Fuster hi exposa una nova visió del país, producte d'una llarga recerca i meditació sobre la història valenciana, a partir de la creació del nou regne per Jaume I, en el segle XIII. És clar, és que l'èxit el va sorprendre també amb ell mateix. Ell no pretenia fer el gran llibre que quedés així a la història com el llibre que fixés les idees ja per totes les generacions. Ell va fer un llibre provocador. És un llibre que marca un abans i un després, això és indiscutible. I com podríem definir-lo en poques paraules? Jo crec que nosaltres els valencians és un espill. De sobte hi ha una societat que no s'havia mirat mai a l'espill i es mira a l'espill que Fuster li planteja. No està reivindicant només una llengua o una literatura, sinó que està reivindicant una cultura cívica que incloïa la poesia, que incloïa també la matemàtica, la física i la religió i tot, no? És a dir, que ser un poble normal. És a dir, la societat valenciana ha estat una societat molt maltractada per la història, per dir-ho d'alguna manera, de tal forma que no ha tingut una evolució que s'acosti mitjanament a l'evolució dels pobles europeus normals i naturalment el Principat també. Ha estat més feudal, ha estat més rural, més agrícola, fins fa 4 dies. La industrialització no ha produït aquell tipus de burgès que era de preveure. La burgesia, en el seu moment històric, no era ni tenia talla, ni tenia capacitat, pot ser, per assumir el rol que li corresponia, de tal manera que tot això ha anat acumulant-se i, naturalment, com deia aquell senyor, les idees dominants són les idees de la classe dominant i la conseqüència és aquesta. La classe dominant valenciana és una classe agenollada, ha estat sempre una classe agenollada davant de Madrid. Te trobes una Bíblia que després pots tenir en compte moltes coses, cuidado, no estem aquí sacralitzant ningú, perquè el Fuster és el primer que no vol sacralitzar-se, però de moment tenies ja un llibre sobre el qual caminar, i les Bíblies i els catecismes són molt importants per a la història, i els Corans també. Per a ell el país era fonamentalment la seva gran passió. En el famós pròleg que fa Nosaltres valencians sempre vindica això, diu, si alguna gran passió noble tinc en la meva biografia és el meu país. I per tant és el seu projecte el que fa li consumís totes les seues energies, no solament intel·lectuals, sinó també vitals. Jo dic no, diguem no. Nosaltres, els valencians, es converteix en un instrument generador d'una nova consciència civil que recull en part projectes frustrats per la guerra i la derrota republicana. A més, des de la circumstància valenciana, s'adreça a la construcció d'un marc nacional més ample. Mira, Fuster és molt important en el sentit de donar vida a una idea intel·lectual que és de Països Catalans. És el que té més vida i més força i que la fa quallar aquí.
El que sí que ens impressionava molt, a una colla de joves d'aquella època, és que fos precisament des de València que se'ns parlés, que se'ns orientés cap al concepte de països catalans. I això per gent que veníem de Girona i que no sabíem masses coses, va ser un cop bastant alt. El llibre de nosaltres, els valencians, a mi em va sorprendre una mica, per la seva rotunditat. A València ho diuen, doncs, però em va sorprendre una mica i sempre vaig actuar una mica en aquest sentit amb el fre posat. A nosaltres t'impacta aquí justament perquè planteja el tema que aquí es defugia, el tema de que hi pot haver realitats que tenen a veure amb la realitat nacional catalana i que tenen també la seva pròpia peculiaritat. Ell ens va ensenyar a ser catalans d'una altra manera. Per dir-ho d'una manera, nosaltres estàvem acostumats a ser catalans petits. I ell ens va obrir unes portes per una catalanitat molt més complexa, molt més àmplia, molt menys egoista, per dir-ho d'una manera, molt més plural, molt diferent. Ningú arriba a tota aquella reflexió i aquelles propostes i fetes des de tants angles, unes propostes d'obrir l'expectativa, l'utopia, d'una nova nació vertebrada també, administrativament o, per què no, políticament, com a Països Catalans o com el nom que algun dia se li pogués donar. Cap persona com ell, cap intel·lectual com ell ha contribuït tant i ha influït tant i ha fet que la idea arrelara tant i que s'estenguera tant com Joan Fuster. Als 40 anys d'edat, vencent dificultats de tota mena, Fuster es consolida com una personalitat que tots havien de tenir en compte, a favor, però també en contra. I en contra seua, aviat, s'aixequen unes reaccions d'una virulència inesperada. El País Valencià apareix exactament els mateixos mesos que nosaltres valencians. Tota aquella cerimònia de la confusió la van centrar justament en el País Valencià, que és un llibre innocent, i no en absolut sobre nosaltres valencians, que era el llibre que sí que tenia una gran càrrega d'intenció política a tots els nivells i que encara avui és un llibre que, afortunadament, i jo n'estic molt content d'això, és un llibre que encara es reedita i encara es ven. L'any 1962 marca un abans i un després en la trajectòria de Fuster. Publica 4 llibres, entre els quals Nosaltres els valencians i El País Valenciano, una guia turística de to desenfadat que provoca les ires dels sectors més reaccionaris de la societat valenciana i eclipsa inicialment Nosaltres els valencians. No és dinamita política, sinó un llibre és una guia, un llibre descriptiu, o, això sí, amb una càrrega desmitificadora de tòpics que no va més enllà. I per què es van enfadar tant? O precisament perquè aquest era més diguem-ne, fàcil de projectar damunt la gent. Una broma sobre una festa o sobre un menjar o sobre una coseta de tipus folclòric que no parlar-los d'un problema polític o d'un problema històric. I hi ha un moment determinat en el qual, diguem, en la dreta es produeix el pànic davant del que pugui acabar donant de si la via que ha obert Fuster. Clar, això dels catalans és el que va servir més de pretext per a dir que el que volia era el rotllo de sempre, que Catalunya volia invadir i volia absorbir la cultura valenciana, però es va trencar els seus esquemes mentals, les seues comoditats, els seus tòpics, les seues històries, allò ho va fer explotar, no?
No, em van cremar amb una petita falla ambulant que feien una gran desfilada, que es diu la cabalgada del Ninot, i em van cremar davant mateix de l'Ajuntament de València, on des del balcó presidien totes les autoritats, des de l'arquebisbe fins al governador, els alcaldes... I van aplaudir tots? Segurament sí, jo no hi era. Encara que m'hauria agradat molt veure-ho, saps? El gener del 1963 comença una campanya en contra de Fuster a la premsa de València, on aleshores ell col·labora. Els diaris censuren les manifestacions de suport que es produeixen. Arriba un moment que ja la premsa valenciana tenim el país misericordiable que dia ell, és un país misericordiable, on Fuster quasi no pot escriure, ja, perquè li tenen por, perquè hi ha maniobres perquè no escrigui. Aquí es va quedar soles. Va quedar soles, va quedar enfrontat amb la seva societat i es va indicar això, insultar-lo o atacar-lo. Fuster perd la principal font d'ingressos i ha de redactar tot tipus de papers per sobreviure. Només les creixents col·laboracions a Catalunya l'alliberen de les penúries. S'havia convertit en una figura incòmoda per al poder, sobretot per als poders locals. Els seus escrits molesten, irriten la seva audàcia intel·lectual i el seu escepticisme metàdic. Un escèptic no és un senyor que no creu en res, posem per cas, és a dir, l'escepticisme és un mètode, és posar a prova les teves idees permanentment i les idees dels altres. És una desconfiança inicial, si tu vols, però no per abolir un principi de veritat, sinó per depurar-lo. Ell era un escèptic optimista. Un tret característic del meu temperament pot ser aquesta causticitat, aquesta tendència al sarcasme, però que realment és aplicada, ja el dic, sempre amb un rigor i a les ordres d'una intencionalitat claríssima. Fuster té coses que el fan insòlit. És a dir, com evoluciona a partir de la manca de referents. El seu entorn és realment una cosa sorprenent. Segurament això té molt a veure amb la seva qualitat intel·lectual, que és evidentment extraordinària, amb la forma en què ell s'obre a influències i a lectures, però és evident que Fuster en aquest sentit apareix d'una manera molt sorprenent, en la mesura en què és un fenomen aïllat. Quan vas amb les banderes i avions i tot el cercle de canons que apuntes al meu poble. A la Universitat de València dels anys 60 troba Fuster els primers suports a les seues propostes. Són noves fornades de joves que no han viscut la guerra i es posicionen contra la dictadura. Hi ha, a més, professors amb qui connecta fàcilment i que aporten molt a la renovació i a la recuperació lingüística en alguna facultat. Són llavors Manuel Sánchez Guarner, Joan Reglà, Emili Giralt, Miquel Dols i Miquel Terradell. De la seva mà es produeix una intensa i inèdita renovació de la història cultural valenciana en les disciplines més variades. El que estava fent Fuster en aquell moment és generar, diguem-ne, en tota la modèstia de l'època, equips culturals que dinamitzen les seues idees al conjunt del país. Que ja puguen abordar la realitat valenciana des d'aquesta nova perspectiva, que és la perspectiva moderna, rigorosa, exigent, equiparable a la perspectiva que pugui haver en qualsevol altra societat. D'alguna manera ell va veure amb nosaltres que hi havia aparegut, curiosament, el que ell reclamava en el 50, que érem tots nosaltres, a partir de la qual comença a cultivar-nos. Durant aquells anys s'organitzen viatges de joves valencians a Catalunya per conèixer la realitat del Principat i dels moviments catalanistes i refermar així la consciència nacional. Va ser una relació semipolítica, perquè fèiem les rutes que en dèiem i hem de portar valencians cap a Barcelona, cap a Perpinyà, cap a Andorra, cap a Montserrat.
i aquí també hi estava embolicat el Jordi Pujol, i aleshores feien fornades de valencians que els triava el fuster de València. D'aquestes experiències naixen noves iniciatives nacionalistes. En 1964, els joves seguidors de Fuster funden el Partit Socialista Valencià, tot recollit del seu ideari. No era una persona que deia has de fer això, has de fer allò, sinó que intentava argumentar i et suggeria a veure si anava per on tu anaves i al final deia tu fes el que creguis que has de fer. El que sí que tenia Fuster és que no volia fanàtics al seu costat, volia gent que parlara, que pensara. Lo que més me va impactar d'ell és que no establia una diferència intel·lectual entre el jovenet que tenia davant i el personatge que ell era. O sigui, immediatament s'establia una empatia. Jo no li he escoltat mai a Fuster voler dirigir res, ni les revistes que li toca dirigir. No mai. Però sí invitar als altres a que pensaren i que podien ser un dia directors o presidents de Generalitat o alcaldes. En aquell moment no ho pensàvem ningú. I després era un savi, i tot això amb una intel·ligència molt penetrant i totes aquestes coses, era com una espècie de mestre que no tenies en la universitat i el tenies fora de la universitat. Comencen a fer-se preguntes que no s'havien fet. I comencen a fer-se preguntes com els del per què no s'ha industrialitzat aquest país, per què aquesta diferència, què ha passat en aquesta societat que ha impedit que hi hagués un desenvolupament industrial. És evidentment un tipus de plantejaments que provenen d'aquest no contentar-se amb la imatge tradicional del Levante feliç, sinó d'interrogar-se sobre la societat en què es viu. I aquí és obvi que el paper de Fuster va ser determinant. És clar, el pas a la política va ser una mica tardà en mi. I aleshores, és clar, quan comença a preocupar-me de política, ja havia absorbit de manera inconscient, de manera involuntària, tota una quantitat d'idees procedents del món premarxista, no marxista, exactament, i de vegades antimarxista, que ha calgut anar superant en alguns aspectes i que algunes encara queden dintre de mi. Durant els anys 60 s'estenen a l'interior i a l'exterior les protestes contra un règim franquista que sembla no acabar mai. Vicent Ventura participa al famós contuberni de Munic, que la dictadura condemna. No creguem en les pistoles, per a la vida s'ha fet l'home i no per a l'amor s'ha fet. No creguem en la misèria necessària. Mentrestant, Fuster des de Sueca es referma cada vegada més en el seu compromís polític. En endavant, la signatura de Fuster serà habitual en nombrosos escrits i iniciatives a favor de les màximes llibertats. Els 60 són també els anys més fecunds del Fuster assagista, els dels seus llibres més reeixits. El 1968 se celebra un homenatge a l'Ateneu Mercantil de València a motiu de l'aparició del primer volum de la seva obra completa. Fuster té només 45 anys. Els anys 60 van ser un total esclat de Joan Fuster i això crec jo que el va omplir molt. Jo crec que el pelegrinatge de Fuster per tot el país no era només per fer país, que també. Era el pelegrinatge de dir obriu-vos que n'hi ha altres idees i hem de preparar-nos per a aquest dia que pugui haver socialistes, comunistes, demòcrates cristians, liberals, és dir, que siguem un país normal.
això de la col·laboració a la premsa, fins a cert punt m'apassiona, perquè és un contacte molt immediat amb el lector, i en segon lloc perquè també jo crec que es pot escriure als diaris amb tanta pulcritud literària, tant de rigor, tant d'això com una pàgina d'un llibre. No veig cap diferència. Aquells són també els anys de major producció periodística de Fuster. Al seu arxiu hi ha recollits vora 4.000 articles. Lluny del conservadorisme de la dreta anticatalanista i de la intransigència de l'esquerra dogmàtica, Fuster practicarà una mena d'assaig periodístic compromès, ple de rigor i d'enginy, obert a tota mena de temes d'arreu del món. Era la manera de guanyar-se la vida, i això és una cosa que no hi ha que perdre mai de vista. Posteriorment, diguem, té tota una altra sèrie de valors que potser ara pareixen un poc insòlits, no? Era una manera de fer també assaig, però de fer-lo en petites píndoles. Era fer un assaig, diguem, mediatitzat per l'ofici. Com a fill únic, Fuster s'ha d'ocupar dels pares, ja grans. Passa més temps a casa, a Sueca, on té la biblioteca i hi treballa. La mort de la mare, en 1965, el reclau encara més a casa. El pare, malalt de Parkinson, viuria un any més. En aquestes circumstàncies, alguns comencen a referir-se a ell com el solitari de Sueca. Visc menys solitari del que sembla. És a dir, si per solitari dius viure en una casa sol, sí, visc en una casa sol, una casa molt gran, ja l'has vist, la coneixes, una casa desaforada, de molt males condicions. Molt desballestada. Molt males condicions de comoditat, però mira, allà caben molts llibres, que és el que jo necessite, i tinc allà un aparell on puc posar els discos, tinc una ràdio i això, i un televisor, i unes ampolles, i uns paquets de tabac, i sempre hi ha gent que ve i fa conversa. És a dir, que el que es diu aïllat, solitari, tampoc és tant. I ell no es volia moure de Sueca, doncs no tenia cap altra opció que fer el que feia al segle XVIII, la gent, que és fer-se la seva biblioteca, no? Per tant, funcionava com un savi de l'època de la Il·lustració, en aquest sentit. I els savis de l'època de la Il·lustració van al corrent de tot, eh? Allí tenia tot el tinglado muntat. El tinglado muntat era un Olivetti en una tauleta aixina, el sillonet, i el foc encès ahí, la xumenera. La casa del carrer de Sant Josep 10 esdevé un món per on transiten escriptors, intel·lectuals, polítics, amics, coneguts i curiosos de tot arreu. Gent de tota mena en peregrinació constant a la recerca de la conversa sàvia de l'escriptor de Sueca. El Fuster té un compàs d'apertura mental com poca gent jo he vist. Tu amb el Fuster podies parlar de música, podies parlar de poesia, podies parlar de política, podies parlar fins i tot de menjar, que crec que li interessava, podies parlar de 1000 coses i sempre atent a el que passava. I tenies les antenes molt obertes. I clar, això podia pregar en moments que eren francament brillants, quan el Fuster deia, bueno, doncs ja que m'heu fet perdre tota la nit, ara continuem. Escolta, això era tremendo. Ara, jo crec que ell volia que avorressin d'ells, perquè totes aquelles reunions que tenia era, diríem, no sé si dir-ho, però, en fi, és com una conversa socràtica. Era una manera de formar, no fer escola, sinó, diríem, de fer una espècie de foc. Molts dels vora 20.000 llibres que arribarà a tenir la seva biblioteca provenen d'encàrrecs i regals que porten els visitants a sa casa. Ell possiblement siga el primer valencià que no se'n va de València per triomfar, i ho fa des de Sueca, des de sa casa. Sí que en un moment donat moren els pares i ell es recluïx en casa i tanca les portes, però això no vol dir que no eixirà al carrer, i això no vol dir que no estiguera en contacte en el carrer. Jo crec que el Fuster tenia unes finestres a part diguem, unes antenes de comunicació a través de diferents amics. Doncs algú li portaven llibres de França, altres li portaven llibres dels Estats Units o d'Itàlia o de viatges, el que sigui.
Sovint, les visites dificulten les seues tasques professionals. I vindre a buscar-lo i dir-me tanca la porta que avui vindran a buscar-me i no vull parlar a ningú. I jo a voltes eixir i dir, no, don Juan no està, i anar per darrere i dir, sí, sí que estic així. I en seguida, don Juan, diu, ai, és que això sí que volia veure-lo. Ei, però a Sant Home, si m'acaba de dir que vinga a dir que no està, i ara me diu que sí que està, com ha quedat jo? Això així de vegades m'ha passat. La transició és una època d'esperances i anhels de canvi per a grans sectors democràtics que prenen la figura de Fuster com a referent. Al País Valencià es produeixen grans manifestacions per reclamar la llibertat, l'amnistia i l'Estatut d'Autonomia. Molt més enllà que els nacionalistes, que els valencianistes i fins i tot que les esquerres, en un sentit ample, tots els demòcrates en algun moment eren fusterians. El fusterianisme, en el moment de la transició, és pràcticament tal, com dir en el País Valencià, el progrés. La modernització, el progrés, la millor utilització de la memòria, una memòria no nostàlgica. Fuster era al mateix temps un humanista i una persona que volia un canvi profund, que tenia una idea, diríem, de la societat possible molt diferent de l'existent. Però al mateix temps, com a humanista, no volia trencar res. L'impuls de progrés, però, havia de trobar una resposta molt concreta. La conjunció dels vells quadres franquistes, l'extrema dreta militant i el valencianisme folclòric donaria lloc a un anticatalanisme de base més ampla, el blaverisme, caracteritzat per una virulència irracional. L'eclosió del blaverisme es produeix quan la UCD i gran part de la premsa l'assumeixen en la seva lluita contra l'esquerra valenciana. És l'època de major projecció pública d'un Fuster que es mostra més combatiu que mai, amb una sèrie d'escrits d'urgència i agitació en els quals analitza el període històric que s'està vivint. Jo crec que ser Fuster irònic fa una aportació al tarannà polític de la transició important. Des del moment en què va veure la Constitució espanyola, ja va veure que s'havia fotut, parlant clarament, s'havia fotut el tema. La progressiva normalització política, en un sentit diferent al que Fuster esperava, acaba amb l'entusiasme dels primers anys i dona pas al desencant i la desmobilització. Al desencís també contribueix un nou ingredient, l'esclat de brots de violència dretana, de la qual Fuster esdevé un dels objectius principals. A la seva casa rep pintades amenaçants i 2 atemptats amb bomba. Jo crec que està afectat no tant per el tema físic, podríem dir, com per la barbaritat que suposava que contra la raó es contestara no en la raó, sinó en bombes que havien destrossat tot això. Immediatament, però, es produeixen multitud de manifestacions i actes de suport i homenatge a la figura de Joan Fuster. L'enemic va tenir la gràcia, en aquest sentit, o la desgràcia per nosaltres, d'estimular
un anticatalanisme visceral, o sigui, va utilitzar en bona mesura l'escriptor Fuster en contra dels ideals que proclamava i que van tenir èxit, que la gent s'ho va creure. A València hi havia gent, diguem, valencianista de bona fe, que creien que estaven amenaçats en la seva identitat. Venim a Castelló el 1982 a ratificar el sentit unitari d'irreductible catalanitat que inspirà les normes. Venim a Castelló a proclamar en veu ben alta que contra les maniobres hostils al nostre idioma que hi ha en marxa, el poble valencià conscient alçarà la resistència més decidida i més clara. Es va reunir gent de tot el País Valencià, van baixar també gent del Principat, era, diguem, una demostració de voluntat, no? De tots els països catalans concentrada allà. Així, el que ha de quedar clar és que el valencià, el català que parlem al País Valencià, és encara una llengua postergada, o pitjor, perseguida. Ens la volen acorralar al reducte folclòric. I no, així hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua, per la supervivència de la llengua, pels drets de la llengua. A veure, aquell acte estava en un context molt tens, perquè quan s'estava aprovant l'Estatut. Tal nivell de tensió que l'acte consistia, era molt senzill. Havia mort Sánchez Guarner, o l'havien matat, és una altra història també, un 16 de desembre, coincidia les normes de Castelló. Per tant, anem a Castelló i fem un acte que només ha de ser Lluís Llach cantant el campanar de sa mort, només, i Fuster parlant. Bo és que ara vosaltres i jo, escriptors i lectors, mestres i alumnes, sabuts i poble, ho reconeguem i que reconeguem que no hi ha altra eixida possible. Personalment crec que no tot és una qüestió de divergència d'ortografies. En realitat, o ens recobrem en la nostra unitat, o serem destruïts com a poble. O ara o mai. El Fuster allà el que vindica la validesa de les normes de Castelló com a l'única eixida que té aquesta societat per modernitzar-se des del punt de vista de la comunicació, sense una llengua travada, estructurada, normal. No hi ha manera de normalitzar una societat. L'aprovació de l'Estatut d'Autonomia Valencià el juny de 1982 representa per a Fuster la culminació d'un fracàs polític i una mostra de la incapacitat dels dirigents valencians. És com va dir allò que aquest país el faran les esquerres o serà d'esquerres o no serà. Que el que volia dir a la vista del que havia fet la dreta, ell pensava que el país el faria a l'esquerra. El que sí que deia moltes vegades, a pesar de tot el que deia ell, Paco, no cregues, però este país és més de dreta que la mare que l'ha parit. Malgrat tot, amb el temps, Fuster reconeix l'encert d'algunes disposicions preses en els àmbits de l'ensenyament i la cultura. Mostra la seva aprovació a la llei d'ús i ensenyament del valencià i dona suport a la creació de la Biblioteca Valenciana. Durant aquells anys, fa viatges esporàdics a Atenes, Roma, Londres, Toronto, Nova York o Berlín. Però al marge d'això, continua fent la vida de sempre a Sueca. Jo frustrat. Per què? Home, perquè allò que tu propugnaves, doncs, no s'ha realitzat. Jo dic, molt bé, el problema, com que es tracta d'un plantejament polític, tal com aquell xicot m'ho dia, l'amic m'ho dia, jo vaig dir, bé, com vols que ho diga, ara estic segur que
nosaltres valencians i tot allò que acompanyà nosaltres valencians fet per altres persones. Això, evidentment, ha tingut un resultat. Si no, certes coses que avui existeixen al País Valencià en la línia que nosaltres començàvem, no existiria. Hauria continuat la inèrcia anterior cap a la castellanització total. L'arribada de la democràcia i els continus reconeixements obren a Fuster les portes de la Universitat de València. El 1982 fracassa una tentativa per nomenar-lo catedràtic extraordinari. A l'any següent és contractat per ensenyar història social de la llengua en cursos de doctorat. El primer dia va iniciar parlant del segle XVI i, clar, com a testimoni d'adhesió a la figura de Fuster va tindre la classe pleníssima de gent, no solament alumnes del doctorat, sinó de la universitat i de fora de la universitat. Va ser un acte d'adhesió a Fuster. Estava content com un nen amb sabates noves, és a dir, a l'Autònoma, que som molt moderns, doncs allà no ens posem toga ni res de tot això, ho fem tot molt auster i molt distant, no? I vaig veure que li agradava, però a Barcelona que li van posar una toga, i en aquell disc estava encantat. I jo tenia la ingènua idea que un senyor que és doctor honoris causa per dues universitats, ja el farem catedràtic. Perquè, esclar, el doctor honoris causa el fas amb algú que ja ha arribat al capdamunt del currículum, i ell no tenia el doctorat. Doncs aleshores se li va haver de dir, Joan, si vols que et fem catedràtic has de fer el doctorat. Diu, Joan va fer el doctorat, no? Va fer una tesi doctoral, que té molt de mèrit. En comptes d'optar a un reconeixement per treballs publicats, Fuster decidís presentar una tesi original sobre un manuscrit de la regla del convent de dones de Sant Josep de València. Era un deute que la societat valenciana, que aquesta vegada va pagar a través de la Universitat Valenciana, amb un dels seus més grans escriptors i home cívic. Finalment, el 1986 es presenta a una oposició per a una càtedra que assolís per unanimitat el tribunal. Un acte en què tot el tribunal va baixar de la taula per posar-se a la mateixa altura que Fuster i va ser una conversa rodejada d'amics i de companys. Però que ell valorava coses que segurament no s'havien produït des de feia segles a la universitat. I aleshores ell deia que la primera vegada, que va rebre la nòmina seva a casa, la nòmina del paper que justificava l'ingrés, doncs que estava tot en català. Això és el que ell va sobtar, com a una fita, com una fita de normalitat. A poc, abandona les col·laboracions de premsa, ja que la docència universitària li assegura per primera vegada uns ingressos regulars. Decebut per l'evolució que havia adoptat la política valenciana i per alguns atacs vinguts d'on ell no esperava, opta pel silenci públic. Una xiqueta se li acosta i diu, escolta, fa vostè mala cara, que està cansat, diu, no, estic vell. Això era el Fuster, tan directe, que una xiqueta que estava preocupada per això, ell li contesta de l'altra manera. Aquestes coses te marquen, però te marquen per tota la vida. Des del punt de vista literari va dir, això s'ha acabat, això ja no. Però no s'ha acabat perquè ell no pogués donar més de si, sinó que s'ha acabat, jo crec que hi un poc decebut. El Fuster estava ja realment sense ganes de problemes. I això era el Fuster que es retira. Alguns trets que jo tenia de jove se li accentuen, el sedentarisme, o no voler sortir de casa, aquest desordre domèstic propi de que no té família, i tot això s'acumula. I sobretot, jo crec molt,
que ell es troba en una situació adversa i que sobretot que no compleix, que tot el seu esforç queda limitat. No té la recompensa, o no té el fruit, millor dit, el fruit que ell s'esperava, que ens esperàvem. A principis dels 90, Fuster trenca amb el seu silenci públic mitjançant una sèrie d'entrevistes. El 25 d'abril de 1992, Fuster conferencia sobre el seu amic Josep Pla a Bellreguard. És el seu darrer acte públic. Per tancar aquesta desllavessada excursió en el passat, aquella frase que em va dir un dia, diu, vostè menja poc i és antipàtic, no serà un bon polític. No tinc la pretensió de ser un bon polític, ja sí que ho teniu, i vos ho acaba de demostrar. Gràcies. Lo que és lo que hi ha. I el que hi ha és que fumava, bevia i ha creat l'obra que ha creat. Bueno, doncs no està mal, no està gens mal. Haurà tingut influència el tabac, haurà tingut la beguda. Doncs jo crec que sí, el tabac, la beguda, esta casa, els amics que entraven, en fi, la política que s'ha fet, jo crec que tot ha tingut en certa manera, i que vas a llevar-li. Ell deia, per cert, que ja havia viscut 70 anys i ja estava bé, ja n'hi havia prou, com si fos, diríem, una obra teatral o una conversa, ja n'hi ha prou, ara me'n vaig. Què queda de Fuster? Una gran obra, importantíssima. I per tant, ha fracassat Fuster? No ha fracassat, ni políticament ha fracassat, el que han fracassat són els polítics. Ell no ha fracassat, ell ha fet un plantejament i els polítics no l'han assumit. I creien que això era extremista i que això no han fet una labor de pedagogia. Però, a part de quedar-me això, el que crec que queda és un poc de mala consciència. Una mala consciència perquè Fuster està ahí, present. És una referència, és un referent inexcusable, no tenim més remei que referir-se a Fuster. Cal, per damunt de tot, amb tot el rigor, però també amb tota la consistència, vindicar una vegada més que poques persones hi ha hagut en aquest país d'una integritat moral tan incorruptible com la de Joan Fuster. Un dels grans, ha estat un dels grans sostenidors, els que han aguantat, diguem-ne, la llengua i la cultura catalana i la capacitat, jo crec que al País Valencià clarament, però aquí també, i molt clarament, d'atrevir-se a pensar i a dir coses que ens permetien, diguem-ne, obrir horitzons. Podem criticar-li moltes coses, el que passa és que el bagatge de totes les aportacions que fa pesa infinitament més que els errors que puga haver tingut. Continuem tenint la necessitat de parlar de Fuster, continuem interrogant-nos, continuem incitant a lectures diverses de la seva obra. Jo diria fins i tot de la seva vida. És un clàssic, o si vols, les seves idees seran un clàssic en la mesura que continuen mantenint el seu vigor i el seu interès. I en aquest aspecte Fuster no està superat.
Hi ha una diferència entre això de la dictadura i això que diuen ara democràcia. Sota la dictadura tots eren víctimes. Que hi havia un senyor que manava i... Ara tots són culpables, perquè depèn de nosaltres.